sóc la Mireia, estic molt contenta d'haver guanyat el social i dono gràcies als meus entrenadors, les meves amigues i la meva família que m'han estat apoyant durant tot aquest any. Adéu. Hola, molt bona nit. Vull donar les gràcies a la meva família, que m'ha estat apoyant durant tots els partits, i als meus entrenadors, que m'han estat ajudant als moments difícils. I també a les meves amigues, que sempre m'han estat ajudant. Espero poder seguir així per arribar a ser una bona jugadora. Adéu! Bona nit a tothom. Vull donar gràcies als meus pares, als meus companys pels seus ànims. És per mi un honor guanyar el social i espero poder-lo guanyar els anys que em queden aquí. Adéu. Hola, buenas noches a todos. Supongo que ya me conocéis, yo soy Yoli. Llevo aquí muchos años jugando el social y todo. Y estoy, que sepáis que estoy súper encantada de jugarlo cada año y lo seguiré haciendo mientras pueda. Y bueno, ya sabéis que soy una chica de pocas palabras y bueno, es daros las gracias por todo y ya está, nada más. Y que espero que paséis una buena noche aquí con la entrega de premios y todo. Muchas gracias. Hola, me ha hecho mucha ilusión ganar este torneo de aquí porque es el primero que gano. Doy las gracias a mis padres y al apoyo que me han dado y también a mis entrenadores por haberme ayudado a llegar hasta aquí. Gracias. Bueno, estic molt content d'haver guanyat aquest social de l'ETA perquè és el primer cop que el guanyo i he treballat molt per això i m'hi vull dedicar als meus entrenadors, als meus pares i tota la gent que m'ha apoyat perquè pugui arribar fins aquí. I bueno, estic molt orgullós. Bona nit a tots. Estic molt content d'haver guanyat el social cadet i júnior. Jaume, anem 17-17, aviam si fem el desempat ja. I amb tu, Pablo, no portem tants partits, però segur que en farem molts més. Aquestes victòries van sobretot per la meva família, pels meus pares i els meus germans, i també sobretot per la gent que està dia a dia treballant amb mi i que el seu suport doncs és bàsic. I espero que l'any que ve pugui jugar a la final de l'absolut, a poder ser contra el meu germà i a veure si et guanyo, Guille. Bona nit a tots i que passeu una gran nit. Estic molt content d'haver guanyat el social, el meu primer aquí al Lleida. Li vull dedicar a la meva família, als meus entrenadors, a tota la gent que m'ajuda cada dia. Espero poder seguir guanyant molts socials cada any que estigui per aquí. I ja està. Que vagi molt bé la nit i us ho passeu bé. Hola, bona nit. Estic molt content d'haver guanyat el Campionat de Catalunya Cadet i vull donar les gràcies a la meva família, a l'Aietà, que és el meu club, i a la federació allà on entreno. I també dir que estic una mica farta de jugar amb el Marco Lladó a finals, que aviam si es frena una mica. I wanna call the stars down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna change the world only for you. All the impossible I wanna do. I wanna hold you close under the rain. I wanna kiss your smile and feel the pain. I know what's beautiful looking at you. In a world of lies, you are the truth. And baby, every time you touch me, safe no matter where you are, and bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. I wanna make
Tell me that you